Bé, jo són les terceres decenals. Jo sóc de Prades, però els primers decenals les vaig agafar i les vaig viure amb el meu fill de petit. Les segones les vaig viure més angoixada perquè el meu fill era adolescent, però també les vaig viure. I aquestes les vi lliurement, com a jubilada sola. I de veritat que m'ha encantat, és una passada. M'he emocionat, m'he emocionat i tot. Molt bé, i l'encesa de llums d'ara, d'aquesta part, també fantàstica. Llavors, el fet de fer cada 10 anys les festes, suposa això. Doncs jo quan era petit ja vaig vindre, perquè ara, per exemple, ara tinc 13 anys, doncs ja he estat, però jo no me'n recordava. Sí, m'ha impressionat molt, tanta lluminària i tanta gent, perquè a Valls normalment no hi ha tanta gent i ha sigut espectacular. Gràcies, dissabte.